L'Ajuntament de Montanejos començarà a cobrar l'IBI per terreny que ocupa la presa i el pantà d'Arenós. Així ho ha dictaminat el cadastre. L'encarregat de pagar és el Ministeri d'Agricultura i això suposarà un important impuls als pressupostos municipals. El pantà d'Arenós ocupa avui dia el que fa 40 anys era el poble de Camps d'Arenós. De fet, este municipi va ser inundat per a construir el pantà. Per a Montanejos, això suposa que els veïns i veïnes de Camps d'Arenós continuen ajudant el poble. Camps d'Arenós ja dio su vida, entre comillas, i aún después de haber dado su vida nos sigue dando recursos a la població de Montanejos. El cobrament de l'IBI representarà uns ingressos de 376.000 euros a l'any, un 30% més en els pressupostos municipals. Una ajuda en la lluita contra la despoblació d'estos municipis. Eso hace que el reto demográfico se pueda encarar de una manera muy diferente con recursos que no hasta ahora, que verdaderamente lo que se hacía era cubrir las necesidades básicas. Va a suponer pues una mejora de los presupuestos y por lo tanto de las acciones y de ideas destinadas a la recuperación de la memoria y de la memoria histórica y de la memoria de estos pueblos, ¿no? Els diners es traduiran en millores, de les quals es podran beneficiar també les empreses que viuen dels esports d'aventura que es fan al pantà, com el rafting o la travessia en kayak. Mejorar la accesibilidad también para que las empresas de turismo activo que estamos aquí podamos trabajar más cómodamente. A banda de l'estètica, ara l'embassament aportarà també econòmicament al municipi.